Programa 3 de Parlem de Melons. 1, 2, 3. Bon dia, melons i melones. Estem així un dia més en Parlem de Melons. I avui el meló que obrirem No cabe en el podcast de eso. és una sandía. Bueno, no estoy... No, meló d'Alger. És meló d'Alger. Pero no d'Alger. A more. Igual es de Villarreal, pero... A veure, té tota la pinta de ser meló d'Alger. Sí. Home, jo us crec. No sabeu quina pinta té en Home, claro, no. Això, mira. Això, el meló Claro. Pues mira. Pero no d'Alger, Alger la ciutat d'Alger. Claro. Sí, no sé. Hòstia. Anem a obrir el meló. Si podem. Ojo, perquè en veritat el programa d'avui és seriós, saps? I ja estem parlant Bueno, per a compensar un poc. Sí. Anem a obrir el meló ¿De qué? de la salut mental. Hòstia. Vale. Està molt dur. Anem a parlar un poc de les experiències personals que hem tingut en quant a la salut mental i aquestes cosetes, no? Així que es començarà Roser. Genial. Bueno. Siempre como... Yo estaba como en el instituto cuando te dije, ¿a quién corrige la actividad 3? Sí, no Y tú, yo estaba... No mires a Jorge. Estaba igual, no ¿sabes? sé. Seré yo, señor. Ey, no sé yo. Bueno. Va, espera, vamos a... Bueno, yo... Hola, Rosé. Hola. Estamos aquí. Vinga a contar-vos la meva experiència, perquè jo pues tinc la sort d'anar al psicòleg, ¿vale? I encara així també vos has de dir que no farà ni un any que vaig, entonces és com que soc un poc novat en el tema. Però ja t'he dit, des de... Jo vaig començar a anar perquè tinc un problema, ¿vale? Que yo me arranco los pelos, ¿sí? Ajá. Eso sería como de Tricotilomanía. Lo que pasa es que no, o sea, no es súper exagerat només. Sobretot me passa en les celles, a molta gent que veurà este programa que me coneix, segur que m'ha vist en algun moment que me falta tall de silla o lo que sea y me diu, ¿qué te ha pasado? ¿Has tenido un accidente o algo? ¿Te has quedat allí? Me ho han preguntat moltes vegades. O no sé, la gent que ha vingut en mi a segon de batxiller i me té en la orla veurà que n'hi ha una sella que està pintada perquè era inexistente. I me sol passar, o sigui, me passa quan patís molta ansietat o si... És que no sé, és molt estrany perquè me passa també quan estic molt concentrat, quan estic llegint, a vegades també me passa. Entonces, después del primer confinament, vaig tenir un episodi bastant exagerat en l'estiu, que justet era quan no estava fent absolutament res, entonces no tenia massa sentit que estiguera vivint estrès, saps? Per fer això. I li vaig comentar amb els meus pares i vaig dir, mira, que vull començar a anar al psicòleg perquè me passa això i això, i vaig començar a anar per això i ha resultat eixir un mogolló de coses. ¿Estás malita? És que sí, a veure, no estic malita, però n'hi ha molts més problemes i això és el menor, saps? O sigui, me passa molt que... O sigui, no estic encara ni a sota, jo... Tinc problemes d'autoestima, tinc problemes d'ansietat social, tinc problemes... No sé... A veure, tampoc tinc tants problemes, però és un poc...
no sé, i des de que vaig sí que és veritat que, bueno, ja us dic, la meva vida ha canviat totalment, perquè gràcies a anar al psicòleg he après molt més a prendre decisions i a relacionar-me amb la gent. I ja te dic, en un any he crescut com a persona més que en tota la meva vida. I ara mateixa no estic 100% bé, però estic molt millor del que estava antes. I sóc molt més conscient de que coses que antes pensava que eren normals realment no ho són. Entonces pense que és molt important, encara que no te passi absolutament res, plantejar-te d'anar al psicòleg o jo què sé, o informar-te... Hòstia. Perquè encara que estigues bé, t'ajuda a conèixer-te a tu mateixa i no sé. I moltes vegades pensem que ens coneixem i no és així. I ja està, això és la meva experiència, no us he contat massa, però... Bueno, està bé. Ja anirem més acabant. Pues sí. Moltes gràcies, Rosa. Ara li tocarà a Lluna. Vale. La meva experiència és nul·la. O sigui, no he anat mai al psicòleg. M'agradaria anar. Soc superhipòcrita perquè fa uns dies en Twitter vaig posar en plan no tants tuits i me serà al psicòleg i jo no he anat al psicòleg en la vida. Però, o sigui, no m'ha passat res que pense anar sí o sí al psicòleg per solucionar això, però sí que m'agradaria anar perquè és el que va dir Roser. Espera, no. Sí, està lladrant un gos. És un gos? Sí. Espera. Ah, però m'ha aparegut una gallina. És que... Ho està acabant. Bueno, és que hem tingut un problemeta, hemos entrat un gat que no és nostre a casa i claro, sí, pues... Susto, però ja està tot arreglat. Així que Lluna va contar-nos ara les seves experiències de la salut mental. Jo no he anat mai al psicòleg, ho confesse. M'agradaria anar perquè és el que ha dit Roser, que moltes vegades penses que estàs bé i realment no estàs bé. I a part, pues, a veure, tot i que no tinga res que diga és superurgent anar, pues, sempre pots aprendre a gestionar les emocions millor o jo que sé, sempre va bé anar al psicòleg i punto. El problema és que igual te costa un ull de la cara. És que és això, o sigui, jo si no vaig és més que res per el tema de diners. O sigui, si fos algo superurgent de dir és que he d'anar perquè és que això ho he de solucionar ja, me gastaria els diners. Però clar, com és més del plan vull anar per veure què passa, tal, pues me sap mal gastar-me els diners perquè clar, pues la situació econòmica no està per tirar coets i igual hi ha coses que van abans, com per exemple dinar. Bueno. Saps? Però sí, o sigui, realment moltes vegades diem, s'ha d'anar més al psicòleg, jo la primera, que ho vaig dir l'altre dia en Twitter. Però és que el problema principal és que hi ha poques ofertes gratuïtes, diguem, la seguretat social no n'hi ha quasi, és un dia igual. Igual he sorgit anar perquè jo tenia una amiga que tenia depressió i anava per la seguretat social perquè no se podia permetre un psicòleg privat i igual li donaven un turno una vegada al mes. I clar, d'una vegada que anava d'una vegada a l'altra, doncs m'empitjorava moltíssim perquè ella necessitava més atenció totes les setmanes com a mínim. I clar, està tot molt mal gestionat, crec que Està tot. sí, està tot molt mal. No me vas a negar que me considero privilegiada de poder permetre anar al psicòleg, perquè jo vaig a un privat. Perquè és Perquè normal. és que si no... Pots arrumar un poquet més? Sí, És clar. que no sé si la càmera té ara. Hola, ja torna a estar así, si no me veo. Vale, Miguel? Ui, jo. Pues jo tinc un poquet no la resposta, sinó un poquet la meva experiència personal, responent un poquet a la idea seva de la diferència entre psicòlegs de la privada, de la pública i tot això. Jo he provat els dos, és com, has de provar-ho tot per a
però poder decidir. No. Jo vaig començar a anar al psicòleg perquè me va derivar el meu metge de capçalera, sí. I va ser algo difícil, o sea, tu al final has de dir-li paraules clau o tens que contar la teva història perquè el que normalment te solen donar és directament antidepressius directament per el metge de capçalera. No sé si sempre és així, però en el meu cas no, però han dit, pues, ves a la unitat de salut mental, que en castellà n'hi ha, pareix que no, però està amagat perquè com estava mal vist, pues, bueno, ha d'estar perquè no te diguen res si és d'ahir, però diu, és un centre de l'estat però no sabem què és. Vale. Jo no sabia que existia fins que vaig anar. I ahir pues, te fan una entrevista i te decideixen si vas cap a psiquiatria o psicologia o les dos. Per ahir psiquiatria únicament és si has de tindre pastilles o ajudes per a lo que siga. En el meu cas jo vaig anar a les dos perquè l'ansietat me donava dificultats per a dormir. Aleshores m'havien de donar pastilles per ajudar-me a dormir. I psicologia. I sí que és veritat que les sessions, encara que siguis molt mal, com a molt són cada 2 setmanes. I això se te fa llarg, perquè al final jo crec que és com una recepta de com viure, de com afrontar les situacions, més que... O sigui, esa hora és com quan vas a classe. Al final no és la classe que t'estan explicant els exercicis, sinó quan vas tu a casa i t'afrontes als exercicis tu a soles i dius, buah, ho entenc o no ho entenc. Pues és la mateixa idea. Al final, què va passar? Pues que el procés se va allargar, vaig estar més d'un any anant entre sí que no sé quantos, i al final no m'ho vas deixar, però pues, no sé, me van suggerir que igual lo millor era que me donen alta, després de problemes. Molta medicació en general i que al final no t'ajuda, perquè al final la medicació el que fa és t'adorm i te fa que no penses en els problemes, però els problemes quan se t'acaba la medicació segueixen ahí. I que la medicació, en la meva opinió, és per ajudar-te a estar tranquil i afrontar el problema que és parlar i saber com afrontar les situacions. Vale. Ara anem a fer una activitat per a distingir entre els mites i les realitats de la salut mental. Hem de dir que per això heu d'entendre que estem parlant sempre des d'un punt de vista no professional, ¿vale? I que ens informem per internet. Entonces, a veure, igual ens diu que una cosa és realitat quan en veritat és mite, ¿vale? Però anem a intentar fer-ho. Jo diré un mite o una realitat i ells hauran d'ensenyar el cartellet que creguen que és un mite o realitat. ¿Vale? Sí, vale. Primer, les persones que pateixen algun problema de salut mental són violentes o impredecibles. És que és molt general, Jo crec que no totes. Jo crec que està violent. ¿Sabes? Claro. Vale, muy bien. Facilito. Pues llegis tal qual, La gran majoria de les persones amb problemes de salut mental no tenen més probabilitats de ser violentes que unes altres persones. La majoria de les persones amb enfermetats mentals no són violentes i només el 3 o 5%, en plan del 3 o 5%, ho són. Vale. Seguimos. Les persones amb problemes de salut mental són tan productives com els altres treballadors o treballadores sense problemes de salut mental. És que és trampa, Es que yo también creo que depende. Estan productives, depèn de lo que tingues. És en general, En general. és com la trava. Pues yo qué sé. Pues yo me quedo de fe. És realitat. Bien. És normal, perquè si no... Pero tan productivos, ¿a qué se refería? Porque yo decía que el mite... Tan productives com els altres. Ah, perquè jo he posat mite pensant que era que són menys productives. Vale, ho havia entès mal. t'has equivocat. No, que ho havia entès mal, és com quan t'equivoques en els tests d'autoescola. Sí. Que hi ha un mes Vale. que no havies vist.
Els problemes de salut mental no tenen res a veure en ser una persona dèbil o vaga. Buah, No tenen res a veure. realitat. Ah, vale. Ahora yo soy una persona muy Pensaba que inteligente. era una explicación de datos. Crec que no som Vale, acabats. ¿qué habías dit? Vamos. Les persones amb problemes de salut mental, o sigui, els problemes no tenen res a No te veure copies, en si una persona és vaga o és dèbil. No té res a veure, vale. Efectivamente. Es que iba a prohibir en l'anterior, realment, no? Ja, sí. La colación. Vale. Una vegada que un amic o familiar o una persona desenvolupa un problema de salut mental, mai se podrà recuperar. Joder. Es que son... Espere que siga. Espere que siga muy... Sí. A veure, és que depèn. Claro, pero ahí está bien que mai. Ah, m'entén. O sea, pues tiene que puedes crec, pero no será en plan... Se acabará y tornará a comenzar un altre període de mal, suposo. Claro. Molt bé. Heu fet molt bé. La realitat és que els estudis demostren que les persones amb problemes de salut mental milloren i molts se recuperen al complet. Vale. Bueno, este el sabeu, però és un poc per conscienciar als nostres espectadors i als nostres fans. Vale. Es una realidad lo que vas a decir. Vale. La teràpia i l'autoajuda són una pèrdua de temps. Realitat. Muy bien, efectivament. Sabem que és molt important anar a teràpia. Vale, vale, un altre. No se pot fer res per una persona que té problemes de salut mental. En plan, no se pot ajudar, és molt difícil d'ajudar-la. Si no eres psicòleg, ¿vale? En plan, un amic. Tu tens un amic i ese amic té algun problema. Tu no pots fer res per ajudar-lo. Molt bé, molt bé, molt bé. Esteu Comenzar a escoltant hablar con esa les persona es coses. suficiente, ya. Sí. Es que te escolten, es Sí, suficiente. Exacte. molt bé. Ojo, en esta. Ojo. Ay. Els problemes de salut mental se poden preveure. Uf. En plan, no són impredecibles. És que ahí depèn molt. Que has dit que se poden preveure o que no? Que se poden. Jo crec Que se poden, fios. que dites. És que jo no sé, és que jo crec que depèn. Sí, ya sé, yo creo que situaciones que sí. Los dos. Situacions que sí, crec que situacions que no. Pues és realitat. El mite seria que és impossible previndre una... Ja. Ah, Per exemple, vale, si per exemple vius una família desestructurada, se pot sobreentendre que tu pots tindre problemes. Ja. O si els teus familiars ja són propensos a tindre problemes de salut mental. Clar, Pues, sí. no sé, com és un... No ho sabia, tirat per lògica, no... En un moment, perquè no se m'està català. Les problemes en persones... problemes. Les persones amb problemes de salut mental no poden adaptar-se a viure en societat. Joder. Supermito. Efectivament. Efectivament. O sea, Efectivament. poden conviure perfectament en societat si tenen el suport i els recursos necessaris. Bueno, en veritat, o sea, diria que bueno, esto es un poco crítica social, pero en plan, els centres de salut mental on van els manicomios o els centres d'estes, no sé fins a quin punt se sobreentén que són per a rei certa necessitat, si estàs ficant-nos directament Ja. en un post diferent. Però bueno, és un poc Sí. la hipocresia. Sí. Vale, les persones amb trastorns mentals Mm. estan millor en un hospital de salut mental. És el millor. Muy bien. Es que... Som increïbles.
I això Ja m'he provat el test. ajuda tant a la persona perquè se sent un més com que és... I a Claro. les persones a conscienciar de que les persones de salut mental, amb problemes de salut mental, no són persones malaltes, etc. I que després de tot, o sigui, si nosaltres, per exemple, durant el confinament ja ens vam estressar, t'imagines estar tancat en un lloc que després de tot no està a casa? És que al final també te vas a sentir més segur. Sí. Pues sí. Vale, i l'últim, ¿vale? Last one. Bueno, vale, l'últim... De moment l'últim. A veure si trobo algun més guai, pues no. Els xiquets i xiquetes, Vale, muy bien. no tenen trastorns de salut mental. Muy bien, muy bien, muy bien. I Laura? Què? Però si estava així fa un moment. Ramon, tu has vist a Laura? No? No. Però... Tio, no has vist que... Però és que jo no he vist que no és bé. No! Pa'lante! He vingut així perquè me vegeu bé la cara mentre s'anuncie a la nostra invitada. A convidada. No ho sé. Invitada crec que també se pot dir. Vale, pues invitada, convidada, com era dir-ho. Esta dona, però és una dona, és una xica, és una adolescent, no? És una jove. Bueno, adolescent no, és com jove, no? Jove. Se diu Laura, no sóc jo, és una Laura que ha estudiat psicologia, per tant, pues, coneix més a fons este tema que estem tratant avui que nosaltres. Llavors, pues, anem a deixar en un vídeo seu que ens ha enviat per a que vos conte cosetes sobre la salut mental, ¿vale? Així que donem pas al vídeo. Hola, bueno, jo em diuen Laura i, bueno, primer que tot agrair que estigueu parlant d'aquest tema en el programa aquest. És un tema prou important a tractar, ja que encara continua sent prou tabú. Cada vegada menys, almenys en el meu entorn jo veig que cada vegada s'accepta més, però continua sent prou tabú i en part tot comença des de la sanitat pública, ja que desgraciadament no n'hi ha suficients places per part de la sanitat pública per oferir el servici que realment es necessita. Per exemple, enguany les places PIR, que és per a ser psicòleg en la sanitat pública, van ser 198 per a tota Espanya. És greu, la veritat, som dels països d'Europa que menys psicòlegs cada 100.000 habitants tenim, i això és greu perquè això el que fa és que anar al psicòleg sigui un privilegi, ja que la consulta te pot costar entre 50 i 60 euros l'hora, i no és culpar al psicòleg, perquè el psicòleg això és el que té que cobrar, sincerament, però no tot el món s'ho pot permetre setmanalment, cada 15 dies o mensualment. Per tant, des de la sanitat pública ho estan convertint en tabú perquè no ofereixen el servei necessari i només t'atenen quan ja estàs molt mal. Això és un problema perquè es deriven a problemes més greus, com ja pot ser la depressió, ansietat i arribar fins al suïcidi, i fins que no estàs en aquest nivell no t'atenen. Què passa? Que si de veres n'hi haguera un bon servei de psicologia, no s'arribarien a aquests punts, ja que tindríem aquesta ferramenta controlant-los i ajudant-nos abans d'arribar a aquesta situació. Per què? Perquè el psicòleg, molta gent es pensa que quan vas al psicòleg és que ja estàs molt mal, precisament per això, de que en la sanitat pública t'atenen quan estàs ja molt mal, però realment tots hauríem d'anar, ja que anar al psicòleg realment és com una ferramenta en la vida que t'ajuda a gestionar millor el teu dia a dia. No cal que tingues un problema greu, però tots i totes tenim pensaments de no sé com faria això, m'agradaria fer això, m'agradaria canviar això de mi, o simplement, encara que estigues tot bé, vols aconseguir una meta i no saps molt bé com, doncs un psicòleg és una persona que te pot ajudar a això, perquè és una persona que s'ha format per a tindre més perspectives davant de la vida, més ferramentes de com gestionar les emocions, i no te coneix i no te jutja. Respecta absolutament tot de com eres,
Aleshores és un espai que tu tens en el que tu te pots sentir segur o segura i contar tot allò que se't passe pel cap, que no te van a jutjar i te van a ajudar. Per tant, pues en aquesta xicoteta aportació, que agraïs que m'hagin dit de fer-la, jo dir que quan vosaltres penseu que els vostres amics o familiars no poden ajudar-vos a algo que teniu en ment, acudir al professional sempre que es puga, ja que és car, i reivindicar un poc que es necessiten més places en la sanitat pública per a que tots puguem gaudir d'aquest servei i aprofitar-nos d'aquest servei tan útil i necessari. I res, espero que la gent a poc a poc se conscienciï un poc més i que ningú se sentisca mal per anar al psicòleg o a la psicòloga, que tots tenim coses en ment, problemes, gestions, emocions que no sabem controlar, i anar al psicòleg és un signe de que t'estimes i de que vols cuidar-te. Així que qui va al psicòleg realment és prou valent, perquè enfrontar-se a un mateix és de les coses més difícils que n'hi ha, prou valent i que s'ho pot permetre, evidentment, no volen dir que qui no vaig és que no siga valent, però que és un acte de valentia i d'amor propi, així que, espero que este tipus de cosetes, com visibilitzar-ho en el vostre programa, servisquen per a que cada vegada siga menys tabú. Gràcies. Increïble, Laura. O sigui, els conceptes que has explicat Sí, increïble. molt bé, és una dona molt sabuda, la veritat. Bé, ja anem a passar a la següent secció. Com bé sabeu, al final de cada programa sempre dono una secció que és de recomanacions. Així que, anem a procedir a fer-la. La primera recomanació me la farà Miguel. Vale, com estem parlant de salut mental, jo volia recomanar un llibre. Jo sempre estic... Mira, jo llig poc, però el poc que llig el recomano. Llig poc, però per a la poc que llig prou. Molt bé, gràcies. L'aportació? Sí, és un llibre de Eloi Moreno, que si no m'equivoco és d'ací de Castelló, que ara està triomfant i ho està petant per el món, però volia centrar-me en un llibre que es diu Invisible, que ho tenim en la versió castellana o la versió catalana o valenciana, que és molt recomanable perquè parla des del punt de vista d'un xiquet que té problemes, que se sent invisible amb els seus companys, amb la vida, i està molt ben caracteritzat i te fica molt en la pell d'una persona que està sofrint o que té problemes i com s'afronta i com que hi ha eixida sempre, i que per la gent que ens sentim identificats que ens hem sentit invisibles en algun moment de la nostra vida, és molt recomanable. Si no estàs del tot bé, no t'ho recomanaria perquè pot arribar a ser molt personal i pot arribar a ser algo molt profund, però sempre està bé, encara que sigui per a alliberar les emocions que portes dins, llegir aquest tipus de contingut. Molt bé. Invisible. Ara, Roser, ens dirà la següent recomanació. Jo porto 2 recomanacions. La primera és un compte de Twitter que se diu Walden2, que són 2 psicòlegs i parlen de psicologia, també en un toc d'humor i tal, i desmenteixen moltes coses que ixen en els medis o en les redes socials, i no està guai, a mi m'agrada molt i mola que s'enfoque també des d'un punt de vista... irònic, no? Sí. I després una altra recomanació, recomanaria com una sèrie documental, bueno, no sé, que n'hi ha en Netflix, que és la guia Headspace per a la meditació, que és una espècie de meditació guiada. O sigui, són capítols en què primer t'explica sobre la manera en què se va meditar aquest capítol o la història de la meditació, el que siga, i després tens una meditació guiada i la veritat, a mi personalment jo ho he provat i m'ha anat molt bé perquè jo he intentat meditar moltes vegades i
i Xavi és la que millor m'ha anat per a meditar i realment sí que estic notant els efectes. I és algo que no hem tractat en tot el programa, però la meditació és algo que va molt bé per a la salut mental i per a una cosa molt important que has dit antes, que és valorar les coses que tens en el present i no res, això és la meva recomanació, ja està. Molt bé. I la tercera recomanació me la farà Yuna. Vale, a veure, que me no. A veure, jo vaig a recomanar també un llibre que la part Rubí és que només està en anglès. Però bueno, em dona igual. O sigui, jo no tinc molt de nivell d'anglès i el vaig entendre bé en el diccionari i tal. Se diu The Inner Game of Music, de Barry Green. Si no ho he pronunciat bé, me dona igual. O sigui, estava enfocat a músics, però n'hi ha més llibres de Sepal també dedicats a diferents esports i tal. I bàsicament el llibre este com que tracta molt de llevar-te nervis i te diu, o sigui, està guai perquè te diu exercicis tipus, estàs nerviós? Pues pensa en això, o no, accepta, primer que res, accepta que ho estàs, després, per exemple, fixa't en com te tremola la mà i no sé què, i pensa en no sé què. I són coses que pots anar provant fins trobar, o sigui, te donen moltíssims exercicis i pots anar provant quin és el que a tu te va bé i està molt guai. O sigui, recomano que la gent vagi al psicòleg, però llibres com este també estan molt bé. Molt bé. Això guai. I vos, Laura? Pues jo vaig a recomanar un poquet en la mateixa línia que l'última recomanació de Roser, ¿vale? És un quadern de meditacions que trobareu a Spotify. I, bueno, és en català, està molt guai. I, bueno, se diu quadern de meditacions i està fet per Vilma Montoliu, ¿vale? I té un muntó d'episodis i el que és guai és que són meditacions tant per a gent gran com per a xiquets i xiquetes, entonces pues està molt bé. I això hi té absolutament tot, té, mira, meditació per a l'insomni, meditació per a connectar amb tu mateixa, meditació, jo què sé, per a creure en els teus somnis, saps? Té un munt de meditacions i com va dir Roser, la meditació va molt bé i això, i vos recomano aquesta, és molt xula. Que guai. I això és tot! Madre mía. Pues no res. Moltes gràcies i nos veiem en el próximo programa!